Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, benvinguts i benvingudes una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a un convidat molt especial. Passejaven molt. Comentava Pi de la Serra, Maria del Mar Bonet, no? Que eren artistes a lo millor que igual que vosaltres havien de gravar a Barcelona i digàvem que a partir de l'any 77 el que ocorre precisament és que són ells els que baixen a València a gravar. Sí, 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 Maria del Mar Bonet va gravar un parell de discos en Tabaret, en el meu estudi. Uno que gravava en Altai i un altre d'ella, de cançons íntimes o no sé com seria, Maria del Mar Bonet. I Pi de la Serra, Pi de la Serra el vaig fer vindre per a col·laborar amb mi en unes coses de publicitat també i això. I el naixement de Tabalet, que crec que és una anècdota, no?, que li dius al que seria el teu soci, no?, de per a no tindre que pujar a Barcelona podríem muntar un estudi a València. Sí, que a més tot això passava estant jo gravant el disc 11 cançons i una adéu en Barcelona. Tenia un amic que l'havia conegut així, que havia estudiat empresarials i era de Barcelona. I li vaig cridar i li dic, mira, estic gravant així un disc. I va estar en les gravacions del disc i tal, ahí. I dic, hòstia, això és una putada. Perquè, sí, me posen una orquestra, me posen no sé quantos. L'estudi és magnífic, era el de la EMI Odeon, tal, cojonut. Però és una putada que te diguen, hòstia, tenim 4 dies per a gravar. I sí, me quedé a fora, què passa? Entens? Sí, sí. I és que era de veres, estaves obsessionat. Acabava de gravar un dia i me n'anava a l'hotel a no agarrar fred, a no sé quantos, perquè dic, hòstia, com me quedé a fora, l'han cagat, no acabem el disc. I dic, hòstia, és que és una putada que en València no tinguem això. I el tio era un tio que era d'una família que tenia una fàbrica d'abrasius, no sé què. Diu, vols que intentem muntar un estudi en València? I dic, a mi m'encantaria, però estic pobre com les rates, no? I bueno, i això era en gener del 77 i en setembre obrim Tabalet. Inaugurar el Tabalet, a més, gravant el disc de Remigio i Palmera. Efectivament, el de Humitat Relativa. Humitat Relativa. Crec que he vist en algun lloc, no sé si és una errata, data de publicació 1979. Entenc que no, que és 77, quan apareix el CD. De Remigi? Sí. No, no, això va gravar en el 77, entre setembre i octubre, Perquè, a més, com no tenien treball, acabaven d'obrir, I a mi Remigi és un tio que sempre m'ha agradat molt i que crec que ha sigut un dels valors, desgraciadament, malauradament, despreciat aquí, perquè era el gran rockero de la cançó. Era el gran rockero de la cançó. Este tio, a més, físicament de tot, era un tio que era Bruce Springsteen, tio, de València. Entonces, és que de veres, és que era aixina. Jo tenia molta confiança i van quedar, mira, tu vens així, no me tens que pagar res, anem a gravar un disc i té que quedar bé que te cagues, que per a tu servisca per a que te contrati una bona casa de discogràfica i a mi per a que el vegin que en València el pot gravar, que aquí ja saps com som, no? Sí. Oh, hi ha un estudi aquí, això serà una merda, filo de sempre. I se fan el seu primer CD i segurament el que sí que pot ser és que se publicara en el 79. Això sí que pot ser, Però gravat està documentat. Gravat està en el 77
te lo asegure, perquè jo estava Fernando Llabres i jo de tècnics per a gravar-lo. Perfecte. I diguem que els primers clients, bé, Remigi era amic i encara així el resultat, jo crec que tot el món va quedar ben ben content. I diguem que uns dels primers clients ja, a banda dels músics, també foren la publicitat, no? Sí, sí, clar. I a més, la publicitat... Home, la publicitat en realitat sempre ha sigut, tant en Tabaret com en qualsevol estudi de gravació, t'estic parlant de aleshores, perquè avui en dia jo aquí me podria fer un estudi de gravació, no? Entens? I fer publicitat i coses, tal. Però entonces era molt complicat, magnetofon, cinta magnètica, cinta de 16 pistes, després de 24 pistes de no sé quan, càmera de reverberació, no sé, caríssim. I a més, aleshores no se vendia tot aquí. Jo vaig tindre que anar-me'n a Londres, que havíem encarregat una taula, carregat en un milió de pessetes en una butxaca, per a que el que m'estava fabricant la taula en Londres me facturara menys, per a pagar menys això, saps? O sigui que tot era d'importació, con los aranceles i la mare que els ha parit. Era molt complicat, molt complicat i molt car. Home, te diré, l'estudi Tabaret està muntat. No arribaven a 6 milions de pessetes que replegaren entre el meu soci. Jo que vaig posar una quantitat, no sé si era 1.000.000, 600.000 o de fora, i entre familiars i amics que col·laboraren per a obrir, que no volien ser ni socis. Ens va costar... No, teníem 6 milions. I el primer any, quan ho van inaugurar, ens havia costat 60 milions. 60 milions. Què devíem? Diguem que tot això a banda de sous i salaris és la importació de material que en aquesta època era. La importació, els micròfonos Neumanns, era el millor. I un tècnic que va vindre de... un anglès que va vindre de Madrid aquí a muntar l'estudi, insonoritzar-lo, perquè era una alqueria, era un seca de los chufes, una alqueria molt bonica i molt tal, però bonica que la deixàvem nosaltres, però estava desfeta, m'entén? 60 quilos, en 3 anys, posar-me a treballar jo com un animal, no només de gravar i de tal, sinó de fer relacions en agència de publicitat, l'havien pagat tot, en 2 anys, en el 79 no devíem un duro. Això per a una cosa d'estes era brutal. Després m'ho han tancat en la tele. Això és una història que volem un poc més avant. Perquè... la tele. Sí. Però bé, de moment encara estem als anys 70. En aquesta època, diguem, els clients eren la ràdio pel que fa a la publicitat i la gent que volia gravar LPs en aquesta època. Bueno, i el cine, cuidao. El cine que continuava passant, el Homo Lava Blanco i saps? Això després agarrí la cuenta de Mercadona, per exemple. I això és un altre... La història de la música de Mercadona, perquè de fet crec que se va registrar fa poc, no? Ixa cançó. Ho va registrar el Roig, però perquè jo soc aixina, la música de Mercadona la vaig fer en la meva taula de despatx de Tabaret, que van vindre de Mercadona. A veure, que és una història que sempre veus, m'enrotllo. Roig va muntar primer abans de Mercadona una espècie de supermercats que es deien Doña Amparo. Doña Amparo, es deien. I n'hi havia no molts, n'hi havia al millor 4 entre València i Benimàmet i tal i qual. 4. I no sé com va vindre a demanar un jingle per a Doña Amparo. Jo vaig abrir i tal. No va vindre ell, va vindre un altre. I li feren un jingle, se passava per la ràdio i tal, va obrir. I al poquet temps
va tancar el Doña Amparos i ja va obrir Mercadona, que ja la va obrir, a lo millor, en 14 Mercadones. Van dir, hombre, a ver, un tal, un xingue, un tal, i va pensar un ratet i tal. Mira, me ve una cosa que es Mercadona, Mercadona, y ya está, y después musiqueta. Mercadona, Mercadona, eso le queda, pero y tal. Ay, pues el arte, el músico. Tía, no está mal, tío, que así no chugan, tío, chugan. Sí, sí, sí. Mercadona, y ahora en chiques, y ahora en chics, lo aprobemos en chics, ahora no le cuánto. Se la presenté a Mercadona, en una musiqueta, de avanti y de arriba del Mercadona a Mercadona, y dije, ahí son botines, 20 segundos, 15 segundos, 40 segundos, 2 minutos, lo que voy a dar, porque puse musiqueta y el Mercadona a Mercadona, hostia, tal, pero va, porque no se día res mes que eso, ¿no? Mercadona a Mercadona. Y ahí se queda, eso de autores y tal, Irònicament serà, no sé jo si la més escoltada de les produccions que hi hagi de Tabalet, però com... Home, he fet moltes coses. S'han fet moltes coses, ha fet les muñeques de Famosa, però vull dir, per exemple, en el cas de publicitat del Miro de Jovets, que també podem parlar d'aquest tema, sí que és veritat que aquestes cançons ja existien en molts casos. Com... En molts casos existien ja, eren rectificacions de cançons que ja tenien ells, per exemple, el cas de Famosa, de altres que portaven fa dormir, no sé quan, portaven molt de xoguets, però Famosa era la més forta de totes. I ell ja tenia, ja de pinipon o coses d'estes, i entonces diu, ara vull, esta cançoneta que tenim, este jingle, però que lo feu més, és que és per a més majors, no? Per a nanos de, nanes de 3 i 4 anys. Entenc? I ho rectificaven un poquet, posaven unes campanetes i tal. I la majoria les fèiem originals. Per ahir ja entrava molt l'Enrique Murillo, Enric Murillo, que era el meu pianista, i jo li passava feines a ell, los piratas, el barco pirata, no sé quantos. Però pare que després ve, oye, Lluís, mi, son putxa, què te pareix? El barco pirata, però... Y sí, bueno, pues me posan a mí de pirata, de capitán pirata, y faré... Cosas así, ¿no? Ellos feía, registraba, eso sí. Y bueno, yo pagaba bien, claro. Pagaba en derecho. Probablemente fuera la parte más divertida de la faena, ¿no? Sí. Un día te tocaba ser pirata y otro era... Sí, sí, tenían de todo, tenían de todo. Trabajaba en moto, y tenían... Diré yo, Márquez, que tenían de tan de colonias, de tal, de... ¡Oh! Treballaven molt. Ara jo me lo currava, ¿eh? Y había días que estaba casi 48 hores dins de Tabalet sense eixir. Y visitant gent, y... ¿Qué se pot fer aquí? ¿Qué tal? Que gent que eran amics meus que treballaven en publicitat. Y tío, deixa... No te cobre res, deixa que te faci una prova d'un jingle, de lo que vulguis. I així anava guanyant el personal. Era dur. València molt dura per a aquestes coses. També perquè saps que el creatiu el que vol és anar-se'n a Madrid, a Barcelona o a Londres, en molts casos, i passar-se allí 4 o 5 dies de puta mare, tot pagat i fer-lo en un estudi allí. I aquí no tenia més raó que fer-se una horxata en Alboraya. Això és el que normalment passa. Però bé, al final farem un bon equip tècnic, bon equip humà, sempre. Molt bon equip humà. Jo he tingut grans amics treballant allí i també gent que no m'haixi mal. Sobretot la part comercial ha sigut... Al final tenia que anar jo. Jo no volia, jo volia un comercial. Sí, que vaig tindre uno que era molt amic meu i jo li deia, mira, ves a este tío. A este tío li agrada que te vayas al bar en ell i le convides a un whisky. Pues vale,
tal, i jo li parlo de dones perquè és un pitjalocat, però no duraven, no duraven. I molts després se muntaven el seu estudi, també normalment passa. Podem dir que tu has sigut el pare de la indústria en el sentit literal. Pues no te dic que no, perquè és de veres, perquè és de veres, no puc dir que no. Tant en el cine com inclús en la cançó, tens que tenir en compte que estava Raimon, però uns mesos després estaven els 4Z. I érem els segons. S'empenyen els que s'empenyen. És que molta gent diu, és que el meu estudi és més gran i més bonic. Sí, però jo he sigut el primer. No te cabreixes, tio. Mata-me si vols, però no pots evitar que ja s'ha sigut el primer. Igual que ara ve gent de... jo en la cançó he sigut un pioner. No, tio. Tu vingueres a l'any 76, quan ja havia passat tot. El marrón me lo entraven vosaltres. El Ovidi, el Raimon, jo, el Félix Sestop, la Mari Carme Girau, tots estos mos hem menjat el marró. Què dius tu en el 76? Clar. Bueno. Parlant també, no, això d'una part inevitable en qualsevol treball, que és la de buscar clients, tinc entès, sobretot per a lo que vindrà després, més avant, que és el doblatge, que el de si jo fora presidente va ser clau també, no, per a l'expansió de Tabalet. Sí, per la expansió de lo que era el doblatge, eh? Hombre, per a l'altra expansió també, el tindre un personatge com jo, o com podia ser Mami, la que cantava amb mi, o qualsevol, no? De la Patxinger. La veritat és que, ja t'he dit, que nosaltres començàvem, si jo fos president, en octubre del 83. Per què? Perquè havien gravat, fija't com són les coses, una cosa en Carles Mira, una cosa que deia Granizado de Música, i era per Aitana, que era la televisió espanyola d'aquí, de València, Aitana. I tenien uns durets per a fer una cosa, i entonces ell volia fer una cosa musical que aparegueren tantes bandes, grups de rock que ja n'hi havia, estava la Morgue, era no sé quantos i tal. Això seria l'any 81-82. 81-82, sí. Que jo, a més, era coproductor en Carles Mira, perquè era un tio que me caia molt bé. Ara sí, en plan parèntesi, con el culo a l'aire també la música... Con el culo a l'aire, Tabalet, o sigui, Tabalet va ser coproductor de Con el culo a l'aire. Per què? Perquè va vindre el Carles Mira i el tio, vull fer esta pel·li i tal i qual, no tinc un duro i tal, i tinc que fer música perquè és musical i tal i qual. Tío, pues, ¿sabes lo que te digo? Que yo invertís lo que siga música. Lo que coste la música de grabar, de tal, de cual, yo lo invertís en eso. ¿Que te exige la película? Pues me torneo. Yo soy coproductor en la música. Y así nada se va a hacer. No a Solesisa, sino después que nos quiten los bailados, que era una otra de Carles Mira, la de Danilla, que era un encargo de TV3. Ahí també anaven de coproductors en ell. Inclús el Rei del Mambo, que crec que va ser l'últim llargmetratge que va fer el Carles Mira abans de morir, també, que va ser un fracàs absolut. En estos casos que molta gent desconeix, que en aquesta època, inclús quan la pel·lícula es feia en castellà, després es doblava el castellà, o sigui, el cine es doblava, sí. Molta gent ho desconeix, no? Però clar, en aquests casos es doblava en Tabalet, entenem, no? Que era ja que era coproductora. No totes, no, no totes. Con el culo a l'aire, jo crec que sí, però lo que farem és doblar al castellà. Sí, del castellà al castellà, no? Sí, diguem, del sonido directe. Sí, sí. N'hi havia coses que potser estaven bé, però n'hi havia coses que no s'entenien.
Entonces, aquestes escenes les tornaven a doblar en els protagonistes, vamos. Després, que nos quiten lo bailado, sé que n'hi ha una versió en valencià, que la feren nosaltres. I això se feu quan ja existia Canal 9 o se feu no. Per a distribució comercial? Sí, perquè això seria en l'any 80 molts. I jo crec que Canal no la va passar mai, crec jo. Ni l'època de Fabregat, crec, no me faci molt de cas. I este, Carles Mira, va morir en 92, crec. 92. Sí, l'any de les Olimpíades. Que estava fent ja una sèrie per a Canal 9, que dia Russafa 58 o 50, una sèrie. Sí, de més. Sí. I va acabar la sèrie, tio, i un càncer d'estos brutals i malos. Molt amic meu, Home, el tio venia sempre a les actuacions de Patxinguer, se'n venia amb vosaltres, se lo passava pipa i tal i qual. I algunes cançons que després he fet per a Patxinguer, la idea era d'ell. Jo li diria, vull fer, m'han demanat una cançó per a, que parli d'Helena Francis. Helena Francis, Diu, ah, pues mira, pues fes, com la teniu que cantar, mamin una estrofa i tu una altra, pues tu, que sigues un niño mimado, que no sé cuánto, una carta, de... i ella, que una que se va a casar, i després jo feia la lletra, però vamos, que la idea moltes vegades era d'ell. Bueno, Carles Mira ha sigut una llàstima perquè podia haver sigut el successor de Berlanga. Un poc més bèstia que Berlanga, més brut que Berlanga, però podia haver sigut un bon... El pare que li venjaren el tarro ja, lo del rei del mambo ja era una pel·lícula que no tenia... Era molt complicada, José Luis López Vázquez, a Charo López, esta de tal, difícil. Tornem al si jo fora presidente. Sí, bueno, 83, passen una cosa aquí. I aleshores havia començat en octubre el programa de Tola, si jo fora presidente, en octubre. Aleshores, a segona o tercera setmana, me criden per telèfon a Tabaret y que te llaman de Televisión Española. Me puse, mira, soy Olvido, no sé qué, una secretaria de Tola. Dice que nos ha dado tu teléfono Manuel Vicent, el escritor. Y se ve que Manuel Vicent había estado así, y había visto el programa de Carles Mira, que hicieron vosotros cantando una canción de tal niño, ha de ser niño, yo quiero un bebé, tía. Y el Tola le había comentado algo, es que voy a hacer algo, quiero hacer algo con los niños en el programa, de si yo fuera presidente. Y dice, hostia, pues vi el otro día un grupo valenciano que va encima conozco al cantautor, a Lluís Miquel, que canta de vocalista con una chica y tal, y hablaban de niño, yo quiero un niño, yo quiero una niña, no sé cuánto. Ah, pues llámales y que vengan la semana que viene. Hostia, tío. Digo, bueno, pues vamos. Y fuimos a hacer una canción, una canción. Vas con ese a Tola, a Arturo González, que era el seu servei ahí, y tal y cual. Y bueno, va, pues ya la han grabado y tal, ay, qué risa, qué no sé cuánto, qué de... Le va a revisar un disco ya que tenían grabado, el primer de Patxinguer. Bueno, pues, muchas gracias y tal, ala, adiós. Y a la semana siguiente, pasen el programa este, y a la semana siguiente saben, la meua dona Murillo y yo, Enrique Murillo y yo, en Barcelona, en el Premis, del cine. Hostia, y me localicen, estábamos en la entrega de premis, que estaba
estaba Pilar Miró, entonces era de la Academia de Cine, no sé. Y me viene un botón desde ahí del hotel. Escolta, usted, yo, Miquel Campos, sí, que han dit del seu estudi que cride que surten. Jo, la collonada ahí, cride, oye, que t'han llamado de Televisió Espanyola, que volen que tornes a la setmana que ve en una cançó que han sentit en el dia, que no li, i ja mos quedaren pràcticament 3 anys. Entre el si jo fos president i els programes que va fer Tola després, que uno era Corazón, una vecina, i altre, va, tot ho va és. Però si jo fos president, vas conèixer pues, des de Sabina, que mos feren superamics, el Javier Crae, vas dur jo a Txendací, vas dur al Titi, perquè dia, jo vull coses que no sean lo normal, que no... Le dije, hombre, allí está, Montleón, que yo le iba a portar discos y todo. Sí, pero este es que no sé cuánto. Digo, el Titi, una bomba. Te canta aquí, libérate o libérate, y te cagas de la risa y tal y cual. A la semana siguiente estaba el Titi, que se va a venir muy rato y tal, porque andaba acollonado. No había actuado más en Televisión Española. ¿Entendés? Y así me vas a clavar a Martual. Martual va a ir ahí por mí. Digo, mira, un tío raro que canta rock. Martual. Li van ensenyar la foto, que Bartual estava fet una bèstia de gros. Ese, a dir-li que venga i no le van a dir. Sí, jo tot el que he pogut ho he fet, eh? Sí. I ja te dic, 3 anys quasi, anant totes les setmanes a Madrid. I jo entonces què feia? Com en el 83 finals, vaig tindre una conversa amb la Generalitat, que és quan me van dir que tenien en programa la possible apertura d'una televisió autonòmica. Inclús te diré més, me va cridar don Rafael Blasco, que era, ningú parla d'això, però era el secretari de l'ERMA, era el secretari de l'ERMA. I vaig estar en l'ERMA una vesprà, a les 4 m'havia citat l'ERMA per a dir-me això. Diu, i ara, com jo me'n tinc a no sé què, vaig ser al despatx de Rafa Blasco i que ell te continuï. I vaig ixir a les 11 de la nit, de les 4 a les 11, tio, en un cap aixina. I el tio, sí, perquè tenemos que hacer una televisió en valenciano i no les mantos. I jo dic, culturalment i tal, va, n'hi ha que estudiar. Sí, va. No me va parlar de lo del doblatge. No va a parlar perquè no se l'acudia encara, clar. Però jo ja, a partir del 84, quan anava a Madrid, les dia gravaven en Televisió Espanyola, normalment el dilluns de matí, les dia va, torneu fent vosaltres, i jo me quedé un dia més. Me quedava allí, tenia... havia parlat en, pues, en la Voz d'Espanya, en estudis de doblatge d'allí. Oye, que soy de Valencia, me gustaría ver cómo lo hacéis y tal. Yo andaba en una libreteta, me apuntaba todos los textos, los no sé cuántos, de la con Cefella, con tal, tal. Y ya vas a andar preparándome para la cosa. Entonces la primera película que se va a doblar en Valencia, la vas a doblar yo, que era El salari de la por. També te diguen lo que te diguen les males llengües. Ara te diuen, no, que va ser Casablanca. No, mentisquen. Va ser El salari de la por. Una pel·lícula que Maria García Lliberós, quan era directora de mitjans de comunicació de la Generalitat, va comprar a la TV3 per 2 quincets, perquè era una pel·lícula que ja havia superpassat. Varen fer la traducció i tal i qual i qual i qual. Vas crear un equipet, jo ja havia anat creant un equipet d'actors per a doblar, que aquí estaven tots molt acostumats a la ràdio, saps que en aquells moments
en la ràdio s'engolava molt. I a ser més naturals i tal i qual. I vaig cridar a Ovidi Montllor perquè m'havia dit que lo estava passant mal en Barcelona. Era una època que no tenia curro, que ningú li dia res, que en València tampoc se'n recordaven d'ell, i dic, tio, agarra els barzos i jo ara tinc una pel·lícula que doblar. Però te jure que això va anar a més. I ja te quedes aquí, quan te tingues que anar a Barcelona, te'n vas, cantes, tornes i tal. I se va vindre, perquè lo estava passant molt mal. I va gravar ell el paper de Yves Montand, que era el principal, junt amb Eduardo Sancho, que era entonces el director de Aitana, podria ser. No sé si encara estava en Aitana. Eduardo Sancho i un grup de gent que jo tenia, Rafa Contreras, gent així. Eva Baza, perquè hicia, Eva Baza no parlava valencià, però ella era locutora en la SER, Eva Baza, i en esta pel·lícula només hicia una xica, que a més era hicia de sud-americana, parlant, inclús en la versió francesa, parlant en castellà en accent sud-americà. Entonces a esta la va doblar en accent sud-americà perquè ella havia estat vivint a Sabón, i així. Mos va costar molt, un mes, doblant la pel·li. Però va quedar, tio, va quedar bé. Després va vindre en més pel·lícules, més Ovidis Montllors, van vindre una sèrie de pel·lícules italianes, que ell sempre feia de Vittorio Gassman o d'un tio d'estos. De galant, diguem. La veu... Sí. El Vidi era un bon doblador i un tio excel·lent. Sobre això hem parlat del cas de Casablanca. Casablanca crec que sí que fa la primera que s'emeté, encara que s'agrada. No. Bueno, no sé. L'únic que sí que puc dir-vos és que el salari de l'aport mai se va emetre per Canal 9. Les que doblàveu en aquesta època, clar, no eren... Clar, estem parlant de mitjan anys 80 que ni estava encara la televisió valenciana. O sigui, que era... M'imagino que això per als cines o el que fora, no? I a més, estava absolutament en contra, em diu Fabregat, del valencià que s'havia parlat ahir, que jo no ho vaig posar. Era Josep Lozano, l'escriptor, i posteriorment va estar treballant allí de correctora d'estil, en Par Marco. Ah, que curiós. 2 anys. Mm-hmm. En Par Marco, l'actual directora general. Era una tia excel·lent. I era un valencià molt... molt pur, massa per a l'este. I no la va emetre mai en la puta vida. Ara, jo en això vas fer una presentació en la Caixa Estalvis, el Centre Cultural de la Caixa i en la plaça de Tetuán, de Bancaja. Vas fer una presentació de el salari de l'aport. Ah, això quan? Pues seria abans d'obrir televisió, seria el 88, per ahí. Encara que no s'ha emès, sí que n'hi ha còpia, no? Encara que no s'emetera, sí que n'hi ha còpia. Té que haver-la. Jo l'he demanat 40 vegades, Vale. L'he demanat 40 vegades a la tele. Ah, a la tele. L'han de tindre allí, no? Claro, perquè pues, aniria en una posada o en pneumàtic o en Betacam, no sé, en què fèiem l'arte final. D'aquesta època prèvia a Televisió Valenciana, vareu fer molts doblatges al valencià, a part del salari de la part. Sí. Estes italianes que he comentat. Unes italianes. De Hugo Tonacci, de tal... I això de què era la iniciativa per a què es fera? O sigui, qui tenia la iniciativa de dir... Jo crec que de moment, en l'època que estem parlant, tens que tenir en compte que fins al 88 continuava Maria García Lleverós.
Després la van passar, quan la van destituir, que per cert, el dia que anava a destituir-la me va convidar a la Generalitat Lerma a dinar per a dir-me a qui anaven a posar de director general. I a veure a mi què me semblava. I és que hem decidit que siga Amadeu Fabregat. Si ho he decidit, no sé per què estic dirant així. Si ho he decidit, pues, ja està decidit. Dic, però me pareix que Maria García Lliberós era la que tots pensaven que anava a ser la directora general. Perquè a més l'havia dut molt bé tota la construcció del Canal 9, tot, pensant en el doblatge, en la compra de drets, en tot, se ho tenia fet. O sigui, que era el Canal 9 que encara no emetia el que volia que es feren sí. Estos doblatges, no? Sí. I després me va tocar a mi anar a Maria García Lliberós, perquè sabia que jo dinava a Lerma, i va ser jo que li va donar la notícia de que no era ella, la elegida. Del qual me va saber mal. Perquè crec que en algunes coses Amadeu Fabregat ho va fer bé, perquè és un home de tal, però en altres crec que va fer una televisió que no mos mereixia. I no estic parlant de la paella russa de Montleón, A mi el que n'hi ha que en programes listos tampoc me molesta. Jo crec que Montleón estava bé, les ties Maries estaven contentes i tal i qual, però després n'hi havia continguts que no n'hi havia per a una agarrar-los. Bueno, la tia Maria estava contenta i jo també, perquè aquest programa era un èxit i era totalment transversal. Claro, a mi em pareix molt bé. Que n'hi ha que en programes d'èxit, me pareix molt bé. A l'hora, per a qui està, que no me posen la paella russa a les 10:30 perquè quan arriba a casa i vull veure una pel·lícula, una sèrie de puta mare o tal, però per a les dones i les ties Maries, hòstia, la paella russa, clar que estava bé. 5.000 pesetes i... Mira, senyora, li ha tocat la figa, pues... Tenia gràcia, coño, que era... Mai m'he clavat jo lo de Montleón, Me caigui molt bé. Les primeres sèries de dibuixos emeses en valencià van ser per Aitana, per Televisió Espanyola. Sí, que varen doblar nosaltres. Exacte. Érase una vez La vida, sí. Érase una vez, no sé el què. L'hombre seria... L'aldea de l'Auró. L'aldea de l'Auró. Alguna més. Alguna més. I després en sèries, en televisió... Sí, diguem que... Per això que comentàvem adés, Tabalet, d'alguna manera, que ja estava Rafa Contreras per allí, no? Va ser la responsable dels primers dibuixos emesos en valencià, a través d'Aitana. També ho va ser de la primera pel·lícula emesa en valencià, que va ser El Colors de Rodes. El primer dia d'emissió va ser El Colors de Rodes. El Colors de Rodes, sí. O sigui, és que Rafa Contreras... Per a mi, vamos, me lo estime com si fora el meu germà, Perquè a més, ell se ho ha pres molt en sèrio des del primer moment, sí. Des del primer moment que li dic, tio, per favor, queda't així, Tabalet, tu t'encarregues de tal, que no pots un dia dirigir, tenim un altre que te substituïsca, perquè és que... Teníem els conceptes molt clars, ell i jo, i l'hem tingut sempre. Inclús ara que mos veiem periòdicament, hòstia, és que me l'estime molt i és molt bo. És el millor. Sí. A mi és igual el que digues. Per a mi és el millor, va fer coses increïbles, totes les pel·lícules de Woody Allen estan per a un 10, m'entens? I dirigís de puta mare sense enfrontar-se amb ningú. Això també és té mèrit, que jo dirigit i hi havia vegades que m'hicia tallar-me les venes que no podia més, Sí. I l'entrevistàvem fa un temps i és curiós això, no? Una persona que ve de Còrdoba, no? I que s'agarra a aquesta missió del doblatge valencià com una cosa... Quan se va dir que era de Còrdoba, tio, el primer dia que va conèixer, jo dic, hòstia...
Se me cago en el mono al peo, tío. Tío, no, pero ya, yo ya estoy haciendo cositas con el PTU, el teatro y tal, ya, va, va. Ya, tío, y parlar en Valencia, que te cagues. Sí, sí, sí. Que te cagues. I això, director artístic de Tabalet, molts anys, no? Molts. Pràcticament, el que passa que després... A veure, jo és que... Jo sóc un... Me diuen, és que tu has sigut empresari, no? Jo sóc un empresari horrorós. Jo sóc l'antiempresari. Jo de les qüestions de peles, de números, de tal... Mira que he tingut Novimag, he tingut Rabalet, he tingut això. Jo mai... No m'agrada tindre la qüestió econòmica pel mig. Tot això me pareix pura burocràcia, no té? Entonces, un día el meu soci tal, va a agarrar un equip per administració i per a tal i qual. Buah! Però tots al final venien a mi. Oye, tío, es que ahora me han dicho que ya no me pueden pagar un sueldo fijo, que tal. Hostia, tío. Y anava el meu soci, tío, no seas cabrón, coño. Es que si pot guanyar més diners sense sou fixe i així, Seguretat social, oh. A mi tot això és que... Per això te dic que sóc un mal empresari. Jo vaig muntar això, esta... Que la vaig muntar, no sé, en els 86, esta empresa, coño, per a separar lo que era purament producció d'audiovisual, que no entrava el doblatge ni res, i d'espectacles. Perquè entonces jo estava... La Generalitat m'encarregava que em portara a Gilbert Becó, a Serrat, a no sé quantos, i jo se ho feia tota la gestió des d'ací. I jo què vaig fer? Com ja tenia, havia patit lo de Tabalet, o estava patint, vaig agarrar a un cunyat meu que treballava en un banc. I jo dic, tu i un comptable allí tots els dies. I cada dos dies m'ensenyeu. No m'ensenyeu el que heu pagat a cada un, ensenyeu-me, hem guanyat 3.000 pessetes, hem perdut esta setmana 2.000, bueno, pues guanyem 1.000. Simplement en això que em digueu, ja està, tio, no entens? I ara ja veus, m'han fotut també televisió aquí, i estic en el meu gendre, i la meva neta que està ahí, la pobra, perquè la té que cuidar el meu gendre, aquí fent el que podem. Lo que podem, saps? I allà Tabalet era el mateix. Però Rafa va estar pràcticament fins al final de Tabalet. Fins al final. Que jo me vaig quedar a soles allí. Tots havien pegat a fugir. Me vaig quedar plorant com una magdalena, tio, perquè no me lo podia creure. No me ho podia creure. Perquè a Tabalet no anava mal. Morrevien 300 milions de pessetes a la televisió. 300 milions. Que això és molt per a una empresa com Tabalet, que no deixa de ser una empresa quasi familiar, coño. M'entens? Això no podien superar-lo, no podien. Me vas posar a plorar, tio. I me vas quedar ahí un dia sencer, 24 hores, vas cridar a la meva dona, no m'esperes, no estàs de qual, no te preocupes, estic en Tabalet, no estàs de qual. Plorant, eh? Mira, així no m'he quedat. I en això no vull que me passi, eh? No vull que me passi. Estic ensenyant a dur una productora als meus gèneres, que venen del món audiovisual i de disseny i tal, i a veure. Si milloren. Els deutes de RTVP, diguem, venen de l'època de finals dels 2000, no? Com? Diguem que és a partir de finals del 2000 en què directament decideixen que deixen de pagar als proveïdors. No, mos deixen de pagar a partir del 2006. A partir del 2006 comencen a no pagar. No hi havia ni crisi en el 2006? No, però ja estaven furtant el papa i su puta madre, coño, i tal i qual. Ja estaven furtant aquí, coño. Ja estava important, clar, és que això era... És que anaves allí i dius, però tio... Clar, 1.800 persones en Canal 2. Jo dius, hòstia,
1.800 persones. Clar, anaves ahí, veías a gent que coneixies d'anterior, passejant per els passillos, en el bar, fent-se cafès, i tal, igual, i ja, claro. A este, però tu què, on estàs ara, no? Jo, mentre no me diguen, passejant, vinc a les 8, fitxe, a les 3, feia fuxir, ja. Claro. Era una locura, ¿eh? Una locura. I ara ja veurem. Perquè no sé què va passar. He parlat amb en Par Marco, que l'estime molt perquè és una tia supertreballadora. No puc dir res malo d'ella. Si va estar 2 anys en Tabaret, tio, ni un problema. Una tia curranta, sèria, gent molt bé. I ho és, ho continua sent. L'estime molt també. I si ho vas dir, i dic, mira, tia, que te vaig a ver, si te puc ajudar en algo, jo ja no cobre, que cobre la jubilació, o sigui que tu me demanes lo que sia, consell, lo que sia, i jo te ho dono gratis. Vale. Bueno. Marco sigue fent doblatge en Tabalet o...? Qui? Marco. En part Marco, dic. Estava, bueno, la va enviar, si no la Generalitat o la Conselleria de Cultura, de correctora d'estil. Sí. Clar, diguem que això ja ho hem parlat en la entrevista Rafa Contreras, també en altres, junt a l'equip de lo que serien els dobladors, hi havia un corrector d'estil que era qui diria si havien obert potser bé les vocals o el tema... Claro, les S sonora, la tal... Lo que no sabíem, entens? Lo que és, sí que sabíem, però sabíem que ho feien mal. Home, jo vaig començar a parlar valencià als 18 anys, entonces no tinc el valencià que pot tenir un tio d'Alcoi, que de gran parit està parlant valencià. I sap lo de les vocals obertes i tal. Jo vaig tindre que dependre-ho tot. I Rafa Contreras també, i tots, pràcticament tots, menys Juli Mira, que era un monstruo actor d'Alcoi, que dice, clar, parla en valencià perfecte, o Ovidi Montllor, que Ovidi Montllor me dia, té gràcia, en Barcelona me diuen que no puc doblar perquè tinc accent valencià i en València que tinc accent català, que és el que va dir la primera vegada que va sentir una cosa d'Ovidi, Amadeu Fabregat, este no que té accent català. Hòstia, de puta colla. O sigui, és la tia. La pel·lícula famosa de Casablanca se va doblar en actors catalans en Catalunya, però sí que participa Ovidi, això... Sí, de negre. I algun valencià més, també. Sam. I de pianista. Com vos va sentar això? Que, perquè, a veure, estàvem comentant la primera pel·lícula en valencià que es emet era Colors de Rodes de Tabalet el 9 d'octubre, però aquesta mateixa setmana s'emet Casablanca una nit i això és el que ha quedat en la memòria col·lectiva, no? Però com vos senta vosaltres que està en Tabalet vagin a fer la Barcelona amb actors catalans que fingixen accent valencià, no sé? Quina explicació tenia això? A mi em va xocar. L'excusa que vaig donar, sense haver sentit el doblatge, que ho vaig sentir a posteriori, era que n'hi havia actors valencians treballant allí. Algun. Jo no sé, abans n'hi hauria. Jo sí que sé que van intentar, quan vas veure la pel·lícula, sí que van intentar valencianitzar la versió, Sí. Però hi havia coses que s'escapaven, no? Inclús en el paper de Ovidi, no sé què dia, una cosa d'estar que acabava en O i la dia U, en català. Entonces diré, hòstia, Ovidi? Saps? Sí. Esta cosa que aquí sí que les cuidaven, tío, ¿no? ¿Saps? Però bueno, a mi no me va sentar mal perquè en aquells moments s'estaven muntant 10 estudis més en València. Sí, no calia repartir la faena. Bienvenido, Mr. Marza, tío. I tal, i gent que estava treballant en Matalabs, en Montaure, estudi de doblatge. Entes? Hi havia gent que no, que sorprendia en sèrio. I la major part d'aquesta gent la vaig ensenyar jo en Tabalet, perquè venien, vull veure com ho feu i tal. Sí, home, sí, vale. Passaven allí, també, prenien notes i tal.
El cas que estigueu avui dia en aquesta pel·lícula en Barcelona és casualitat o...? Ixa se va gravar després del salari de la por. Se va gravar. Sí, sí. Després del salari de la por sí que va haver un parèntesi de temps. Primer perquè teníem que acabar-la, que barrejar-la i tot i el tal. I ell se'n va anar a Barcelona, segurament allí en aquest interval. Ara ho recordo, això ho contava Toni Mollà, que també estava involucrat Toni en allò. Mollà, que clar, esta, Ovidi estava gravant música en un altre estudi d'aixos estudis i recorregueren a ell, però pot com una ser, cosa un poc casual. Pot ser. Comentava sí, ell. Pot ser. I bé, el cas és que estaven dient que... Però a mi no me va sentar mal. Era una prova, doncs pues vale, era una prova. Igual que aquí se feien proves en estudis que després no valien per a res. Inclús m'arribaven pel·lícules que dient que hi havia un actor que estava molt bé, però tot el que més era un desastre i la vas tornar a doblar, tio. Yeah. Era el mateix actor que ho feia bé i el desastre que no. El cas és que, com diem, recopilant un poc, Tabalet va ser responsable dels primers dibuixos en valencià, en Aitana, de la primera pel·lícula més en valencià, El color de rodes, en Canal 9, i també de la primera, i de les primeres, en realitat, sèries d'acció real en valencià. Està el cas de La vella i la bèstia, la bella que és la bèstia, sèrie americana, Linda sí, Hamilton... Sí. Bé, està el Batman d'acció real, també. Batman, i després de dibuixos... És que veiem... Buah! Sí. Bueno, està jo Claudi, jo Claudi, tio, que ja me vas posar més content perquè era una sèrie que jo adorava quan la vas veure en televisió. Sí. Jo l'adorava, és una sèrie maestra i me vas posar molt content de que me la donaven per a doblar a València. Sí, sí. I jo sóc el Oso Yogi, jo vaig fer de Oso Yogi. 200 no sé quantos capítols, sí. I Garfield. Garfield. De Garfield jo me'n recorde, farà ja més de 20 anys, reconeixer la teva veu, i me'n recorde jo d'una volta que està parlant del típic, el gat en l'amo, i li diu el gat que era molt irònic a l'amo, torna-li la trompa al xic. I aquests detallers de doblatge, això suposa que vendien dels lingüistes, no? A vegades me posaven altra cosa i jo dia, una cosa més casolana, tornant-li a trompar així, i veient que clavava, i ja, saps? Tenien una certa tendència els traductors a fer-lo tot molt literari, saps? I jo pensava que tal... Espontani, no? Sí. No dir en una sèrie de personatges reals, dir collons, però sí que dir toca't el cul, què sé? Sí. Saps? No sé, que eren coses que allí en la mateixa sala corregien. Jo sempre feli cas al director. Jo vaig dirigir algunes. El salari de port, jo era codirector, diguem, perquè que no em passaven hores i hores i hores, saps? I vas... quan no n'hi havia ningú o teníem... Rafa estava en una sala i tenien tres sales fent doblatge, I jo me n'anava a una i dirigia. Però no sóc molt bon director, no sóc massa bo. Actors, sí, això sí. Actor, és que m'agradava. Pot fer-nos un Garfield o un Oso Yogi. Ja no me'n recordo, sé que l'Oso Yogi me deixava prou tocar de la gola. Sí. Escolta, burro! No sé com dic, que bo, que bo. Així la parlava, no? Fent gallets i coses d'aquestes, no? El Garfield no era més filòsof. Ai, que mare, que bo, hombre. Saps? I feia la pilota a l'amo i feia una altra veu i tal. Però jo me lo passava a pipa, Jo jure, jo m'encantava. De protagonista he fet alguna. Li vaig demanar a Rafa perquè mos van donar una que feia una francesa que el protagonista era Josh Brassens, el cantant. I li vaig dir, tio, mai te ho he demanat, però en esta me deixa ser el Josh Brassens. Sí, home, sí. I va gravar-ho el Josh Brassens.
Clar, en aquests casos són papers que estan fets per a tu. Home, que uno de mis ídolos, coño, clar, m'agradava doblar-lo. I que devies estar 20 anys en certa manera doblant-lo. Exacte, exacte. Molt bé, de dibuixos així, la primera sèrie, quina seria el millor que vos encomanarem? Lo de Aitana. A part de lo de Aitana, pues bueno, estaba ahí les tortugues. Les tortugues ninja serían el segon any, o per ahí. Superamics. Ese es el de los primeros. Superamics. Y bueno, García va ser posterior y tot això. I, el... bueno, i Shin-chan posterior, no? Shin-chan. Van ser també molts capítols. Que putada de sèrie, perquè era deliciosa. Sí. Jo cantava la cançó de capçalera. Exacte. Exacte, jo cantava... només el vull protegir... Sí, esta, sí, sí. Jo cantava la cançó de capçalera. O sigui, al revés, és la del final, no? Perquè la del principi és Shin-chan... Ah, pues seria la del final, sí. La final que és una de les cançons la cantava jo. És el pare dient que vol protegir el fill. Sí. Exacte, exacte. Que inclús en alguna actuació meua de breu, una veu... ¡Canta el Shin-chan! Y yo digo, mira... Sí, sí, sí. Canta el Shin-chan, que fue. Pues eso. ¿N'hi ha una sèrie, no, que tu estàs buscant, Àlex, la dels Monkees? Els Monkees? Bé, sí, és un incunable que no sabem per on para. Sí, els Monkees també de les primeres, no? Sí, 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 sí. També les seues coincidències després en voler... La Dea de l'Aurora, et dic. De... Sí. N'hi havia una que eren... un grup de... que havia un abuelo, un jovenet, una xica, un nano, i anaven aventures. Ara no caic, me mataran per no caure ara, però no caic. Això el que se'n recordarà és Rafa. Rafa, igual, sí, sí. I el tema dels Monkees també el va ser Tabalet o...? Sí, sí, els Monkees segur, seguríssim, eh? Seguríssim, uf, hi ha molts capítols també. I no? Això no se'n conserva per ahir. Ja veig, sí, l'he escoltat. Bé, algun dia. Sí. Perquè és que ara quan... Bueno, això ho vol contaré fora de micro. Sota vot, sí. No, però quan parle de... Hòstia, tio, i ara... coño, ara podien tirar mà, claro, a la productora que diu... no sé, Monkees o Garfield o tal, dir-li, oye, això ja se vos ha passat i tal, per quan és dret de tornar-lo a passar? Mm. Oye, ja tens ahí sèries que a més als nanos les agradaven moltíssim. Sí, sí. Eh? Una de les coses que s'ha de fer en esta nova ràdio televisió és això, una plataforma com té Televisió Espanyola, claro. Per a poder veure aquestes coses que ja han passat molts anys, no? I... A mi, tu me deixes en l'arxiu de televisió, de Canal 9, me deixes en unes tisores i jo te faig els programes que està fent Televisió Espanyola. Cachitos de hierro i no sé quantos. I jo te vas buscant ahí coses de musiqueta i de tal i qual, i cride a Ortifus, me fa els ninotets, i tal i qual, i te faig uns programes que ja estan fets, que ja estan fets, i ahí porte a cantar a Bartual quan vaig ir, a no sé qui, al Montleó cantant, a Merche Banyuls, a Carreixet, a no sé quantos, jo què sé, tio, saps? I tens programes fets, o com érem, i saps allí, fixat. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.